Aquests dies hem clausurat a Barcelona el projecte Cultura Esdevenir, que ha estat un projecte de cooperació entre tres grans equipaments culturals europeus, el HKB de Berlín, el Centre Pompidou de París i el CCCB de Barcelona. Ha estat uns mesos d'aprenentatge molt enriquidor. Hem vinculat 25 estudiants de postgrau d'art de diferents universitats europees. Hem decidit participar en aquest projecte perquè pensem que és una gran oportunitat pels estudiants el treballar en positiu des de la diferència. The most important thing for me during this 6 months is to get to know different humans. It's not only about the lectures, but it's about how to try to build a relationship with different people. Le rôle du mentor, selon moi, ça a été de vraiment accompagner les étudiants dans toutes les étapes de leur processus créatif. I would say that I've learned many different things, definitely much in the way of intercultural cooperation, and towards my own project, I would say that I've been definitely very much sensitized towards different social issues. Working together with the mentors from different points of the world. La richesse du programme pour moi, c'était vraiment l'interculturalité. Et le fait que toutes ces différentes cultures au sein d'un même programme se rejoignent et ouvrent ces espaces de discussion. Per mi ha sigut superpotent perquè té un caràcter molt experimental de quines ambicions tenim, com ens relacionem amb temes de pensament contemporani. I would recommend actually for other students to get into the program because you are not allowed sometimes during studying at the university to try different stuff. Aquest és un projecte que tindrà una nova edició l'any que ve i a nosaltres ens agradaria molt convidar altres universitats i facultats d'art que tinguin ganes de col·laborar en aquest projecte. És un projecte fantàstic que jo crec que també reforça el vincle entre les comunitats educatives, les comunitats universitàries i els centres culturals, que em sembla que és una aliança imprescindible pel món que ve.